Bon dia, benvinguts al Festival de Nadal del Chanel. Com cada any, els alumnes de quart de l'ESO hem organitzat aquest festival i hem inclòs actuacions entre cada Nadala. Abans de començar, ens agradaria recordar que a final de curs ens anem de viatge i ens podríeu ajudar comprant objectes que anem venent durant tot el curs. Ara sí, comencem. Comencem el festival fent el sorteig de l'ordre de les actuacions. Aquest serà l'ordre d'actuacions. Abans de començar, tenim un videoclip fet per la nostra classe de la Roja representant el Mundial. Anàvem a posar el vídeo original, però ens hem gastat tot el pressupost en aquest decorat tan xulo. Gritaremos con más fuerza una vez más, vamos a ponerle ganas. Pon tu alma, pon tus sueños a volar, ganaremos la batalla. Sobre el campo y el terreno está el color que nosotros defendemos. Por la Roja moriré, soy español, con orgullo lucharemos. Ara primer A cantarà la cançó titulada Aventura de Nadal, una versió nadalenca de Adventure of Lifestyle de Coldplay.
i sento el somriure de la meva gent. La meva gent, i sento el somriure de la meva gent. Sortim al carrer i mirem al cel, les llums són com els estels, tots al voltant de l'arbre de Nadal, cantem Nadales tots units, cantem Nadales tots units. Si només hi ha aquesta vida, aquesta aventura hem de sentir. I si només hi ha aquesta vida, passem-ho bé. I si només hi ha aquesta vida, i amb tu la vull passar. Tots junts, tots junts, tots junts, tots junts, tots junts, tots junts. Nadal, compartir el regals. Nadal, regals, Nadal, regals, Nadal, regals, Nadal, regals, Nadal, regals, Nadal. Després d'aquesta gran actuació, us deixem amb un superpartit, un derbi marista, que jugaran la Unión Deportiva Calvitos contra el Ferran Fútbol Club. Aquí va. Hola, soy Tomás Lama Yo soy Pau González. y hoy vamos a presenciar un partido de... Calvitos contra Ferran FC. Vemos a los jugadores presentándose. Ahí está Alexander, Part, Guille, el árbitro será. Tenemos a Eric, a Unai, a Laia, a Cano, a Luis. Bueno, están eligiendo campo. A ver quién saca. Tira la moneda. Se dan la mano. Saca Guille. Par. Vemos que están jugando muy cerrados. La verdad es que sí. Y Vemos a Guille, la verdad es que muy enfadado. porque le han dado un balonazo en la cara. Saca de banda Laia, que por cierto la única chica en el equipo. Juega se tendría que portería. Hay un córner. Córner. Esto puede ser peligroso. Sí. Se va fuera. Otro. Vamos que lo va a chocar Guille. Nada. Nada. Yo creo que van a quedar empate. O 1-0. No sé por qué. Ojo, ojo Eric. Falta. Falta. Yo creo que esto es penalti. Y efectivamente le sacan roja. Vemos que los jugadores de hoy en día la verdad es que se tiran por todo. Sí. Vemos que ha marcado Laia de penalti. Ferran FC 1, Calvitos 0. Y se acaba el partido. Ahora los momentos del partido. Vamos a ver los momentos. Salta un espontáneo al campo que le pide la camiseta a Pero Laia. ¿Pero quién se cree? Pero Mira, al final acabó bien, ¿eh? Bueno, la verdad es que Eso un es partido, todo. la verdad que igualado. Pero bueno. nos vemos a la próxima. Quin partit més emocionant. Bé, ara és el torn de tercer A. Us deixem amb la seva cançó titulada Vacances de Nadal. Menjarem molts turrons i també polvorons. Amb aquesta cançó anem a guanyar.
esquiem a la neu, amb esperit nadalenc, una pel·li veurem. I amb esperit nadalenc, una pel·li veurem. L'arbre curem amb molt d'amor, i quan el vegin sabran que és Nadal. Estem a classe, tots ens callem, i l'Emma sospita que algú tramem. Nadal, Nadal. Nadal, Nadal, caramels comprarem i galletes farem. Amb la nostra família ens ho menjarem. Tenim uns quants regals per l'Emma seran, i n'hi ha que quedaran els torrons de Nadal. L'arbre decorem amb molt d'amor, i quan el vegin sabran que és Nadal. Estem a classe, tots ens callem, i l'Emma sospita que algú tramem. Nadal, Nadal. Nadal, Nadal. Ara us deixem amb una actuació de només nadalenca. No cal donar més informació. No cal, en sèrio. ¿Pero qué haces tú aquí? A mí tampoco me hace gracia. No estaría aquí si no fuera importante. ¿Qué te pasa? Tengo que hablar contigo. Pues va, ve al grano, que no esté pa' tonterías. Estoy harto. La gente solo me busca en diciembre. Me paso todo el año haciendo regalos, la gente los recibe y se olvidan de mí durante todo el año. No está merecido. Si estuvieras en mi lugar me entenderías. Bueno, a ver, tampoco es para ponerse así. Yo estoy empezando a pillarle gustillo a la Navidad. Pues todo para ti. Yo no quiero saber nada más de esto. Sígueme, te voy a enseñar yo lo que es la Navidad. Que ahora que lo he visto mejor, no entiendo por qué no te gusta la Navidad. No tienes por qué entenderlo. A ver. ¿Y no te gustan las flores? No. A ver. ¿Y los turrones? Sí. No. ¿Y los regalos? No quiero ni ver. Jolín, pues no entiendo por qué no te gusta la Navidad. Si la Navidad es lo mejor que hay en todo el año. Te juntas con la familia, comes con ellos, ríes con ellos, los regalos, disfrutas con la familia. Puede que al fin y al cabo me haya pasado un poco. La Navidad no esté tan mal. Bien, me alegra escuchar eso. Ahora sí que sí, vamos a destrozar la Navidad. ¿Cómo? Com hem dit abans, una actuació de només nadalenca. Ara actuarà la classe de tercer B amb la cançó Memòries de Nadal, una versió de Memòries. Ara sembla que comença Nadal, ja està arribant. El teu col que és de pedra i es desfarà amb aquest cant. Passem d'anar a la platja, esquiar a la muntanya, els llums il·luminen els carrers i totes les places, i ara fa molt de fred, que ara em tapo amb la manta. Això és genial, celebrem ja Nadal. Avui amb la família
seria, no sé el que jo faria. Ens quedem amb la negòcia amb tota la família. Jo estimo el Nadal, però també els Reis Mags. Em fa molts regals per la carta màgica, ja que em porto superbé i l'observen des de l'Orient. I si no em porto bé, no em portaran res. Avui venen les nits del carrer i ara jo xapon-me. Ara ja està tot llest per anar a veure els Reis. Els amics com família, una vegada mirarem. Ens donaran molts carmels i menjar per als camells. La família, els amics, jo aniria. Tots junts posant el pessebre i muntant l'arbre, el cantari. Una cançó molt ben escollida. Ara us deixem amb un ball que han preparat les nostres companyes. Farruko, Lanzai, J Balvin, La Familia, Sky, Mosti. Ya está amaneciendo, el sol saliendo y amanezco al lado tuyo, bebé. Y aún no recuerdo lo que sucedió ayer. Quisiera saber cuál es tu nombre, mujer. Pero qué clase de rumba, pa la que yo cogí anoche. Que no recuerdo lo que sucedió. Pero qué clase de rumba, pa la que yo cogí anoche. Que no recuerdo lo que sucedió. Pero qué horas son, qué fue lo que pasó. Porque Farru tiene el carro parqueado en la habitación. Yo no recuerdo, solo sé que amaneció y que tenía un tatuaje que decía Peace and Love. Pero qué confusión, creo que cometí un error y mezclé los tragos y unas pastillitas de color. Qué sentimiento, creo que tenía un medicamento de esos que te noquean duro contra el pavimento. Y son las 6 de la mañana y todavía no. Després d'aquesta actuació toca Nadal al Mercadona. És en sèrio? Ara sí, segon B. En la seva versió de Never Gonna Get You de Rick Astley, Nadal al Mercadona. Anem tots a celebrar, oh yeah,
Brutal, per acompanyar aquesta cançó us hem preparat uns quants TikToks, disfruteu-los. Suena la rumba buena, que hay muchas nenas, mira la escena, que mano arriba, mano arriba, seguimos en el amanecer, vamos con el ritmo, cintura, rodilla, al piso, va, Excuse me, ella apretó, se hizo nuevo la boobie. Ese equipaje aguanta más que una dummy. Se va a quemar en el break de la uni. Escucha 214 y yo en Aguni. No sé qué va a pasar. Yeah, yeah. Baby, no me llames que yo estoy ocupada, olvidando tus males. Yo decidí que esta noche se sale con toda mi moto, mami, con todas mis yales. Yo ando despechada, a loca. Bajé con un flow nuevo a caja, baby, hackeado. Lo muevo de lado a lado y otro lado. Hoy salgo con mi baby de la disco Corona. Yo ando A la muerte, qué linda esa mini. Mamá, siempre hemos usado bikini. Mana, en la playa está tirada, bronceada morena y combina con... Giây phút em gặp anh là em biết em si tình. Tình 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 tang tang tình tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình. Tình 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 toan toan tình toan tình mình tình tan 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 tình. Yo estoy que la rompo. Yo estoy que te rompo. Baby, caile, palco, tráeme pa' romperte como ellos, voy a enseñarte más. Todas las posiciones yo voy a darte. Baby, ahora no venga a quitarte. Snap de Rosalind és una cançó que es va fer coneguda gràcies a Eurovisió. Però bueno, això no és Eurovisió ni és res. Però els alumnes de segon d'ESO A l'han versionat a la seva manera. I l'han fet la cançó una miqueta més de dalenca. I el seu títol és Nadal tots junts. És per la nit, les llums s'il·luminen. Estem esperant per poder obrir tots els regals. La gent del carrer estan tots molt feliços. Estem tota la família menjant neules i polvorons. Ja és Nadal. Estem tots junts. On ets tu? T'estem esperant. Les farem junts, tots volem que arribi ja. I volem gaudir. Perquè és Nadal. Escric una cançó que parla d'amor. Amb la guitarra jo te la dedico a tu. A la vora del foc mirem la finestra. Com cau la neu i els carrers estan molt ben il·luminats. Estem tots junts. On ets tu? T'estem esperant. Les farem junts, tots volem que arribi ja. I volem gaudir. Perquè és Nadal. Wow, wow. Perquè és Nadal. Wow, wow. I si em promets que vindràs aquest Nadal, o no puc parlar de tants i tants regals que hi ha, o no puc pensar de tants i tants regals que hi ha. Estem tots junts. On ets tu? T'estem esperant. Les farem junts, tots volem que arribi ja. I volem gaudir. Perquè és Nadal. Wow, wow. Perquè és Nadal. Wow, wow.
Després d'aquesta cançó us deixem un petit fragment de la famosa sèrie La que se avecina, fet pels nostres companys. A ver, yo me reventaba, yo me revendé. Yo me eché un remiendo, yo me lo quité. ¿Pero qué cojones es eso? Papá puso un villancico. Son preciosos, hombre. Que no tiene sentido, ninguno. ¿Cómo que no? La Virgen se está peinando entre cortina y cortina. ¿Un pesebre con cortinas? ¿Cómo daría el sol? Los cabellos son de oro y el peine de plata fina. Coño, pues vende el peine y vete al hospital decente, que vas a parir al hijo de Dios al lado de una mula. El rey siempre va a la Rubén. Papá, las letras de los villancicos son como las de los héroes del silencio. Hay que cantarlas y punto. Si las analizas no tienen sentido. Otro, pues yo las entiendo. Arre burriquito, arre burro, arre, anda más deprisa que llegamos tarde. ¿Eso no lo entiendes? ¿Y el ciebelén por la burra, rin rin? ¿Qué tenía, timbre la burra? No, a lo mejor es que se llamaba Rin Rin. ¿eh? ¿La burra? ¿Qué pasa? ¿Pero qué nombre es ese? ¿Había un perro que se llamaba Rin Tin Tin? Pero vamos a ver, ¿podemos dejar de hablar de gilipolleces? Esto es un bar, aquí se viene a eso. Finalment, acabem les actuacions amb primer d'ESO B, que versionaran Tant de bo, de la SU. La cançó es titula Tant de bo sigui Nadal. Tant de bo pugem ja les llums de Nadal i pel carrer a la nit caminant i Nadal és anar cantant i tant de bo decorar l'arbre de Nadal i em prometis que passes el dia amb mi. Tant de bo que gaudim-ho tots junts perquè jo sé que tu et faria feliç. Tant de bo que els torrons siguin bons i vinguessis a casa aviat, que hem de decorar l'arbre que no fa sol. Ve Nadal, ve Nadal, ve Nadal, ve Nadal, ve Nadal, ve Nadal. Canta, que el Nadal ho demana, les Nadales ens omplen el cor i el que vull és que us alegris amb mi. Canta, que el Nadal ho demana, les Nadales ens omplen el cor i el que vull és que us alegris amb mi. Tant de bo que estiguessis aquí amb mi i veiessis que sóc feliç, que la vida ens porta tantes coses. Tant de bo que un dia estimem de debò, que mirem amb ulls d'amor, amb ulls d'amor, amb ulls d'amor. És Nadal, és Nadal, és Nadal, és Nadal, és Nadal, és Nadal. Canta, que el Nadal ho demana, les Nadales ens omplen el cor i el que vull és que us alegris amb mi. Canta, que el Nadal ho demana, les Nadales ens omplen el cor i el que vull és que us alegris amb mi. Gaudirem, gaudirem dels carrers il·luminats, sota els teus no hi ha neu, però sí felicitat. Canta, que el Nadal ho demana, les Nadales ens omplen el cor i el que vull és que us alegris amb mi. Canta, que el Nadal ho demana, les Nadales ens omplen el cor i el que vull és que us alegris amb mi. Ja és Nadal, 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 ja és Nadal. Bienvenidos a Navarrete. Yo soy navarreteña de corazón o navarretense. Navarrete para mí lo es todo. Es conocida por un vecino de siempre. En Navarrete hay mucha alcachofa, mucho pimiento, hay melocotón, pero sobre todo la gente. Mucha gente, muy buena gente. Gente muy trabajadora, mucha industria. Este aire vale oro. Huele quizá un poquito, ¿no? Porque bueno, es un campo, es pueblo, animales. ¡Uy! Un poquito de viento. ¿Pero qué hace, señora? ¡Salga de aquí ya! Están viniendo los dueños. Nos tenemos que ir. Ya vale, hombre. Por aquí hemos entrado de verdad. Aquí me di mi primer beso.
Amb aquesta actuació donem per acabat el Festival de Nadal. Un cop acabeu aquest vídeo us esperem al pati per lliurar els guanyadors. Moltes gràcies a tothom per participar i molta sort. Bon Nadal!